Un fons d'inversió és un actiu financer que l'objectiu del qual és agafar tot el patrimoni dels clients i invertir-lo en actius financers, drets o béns, amb l'objectiu d'obtenir un benefici comú. Té moltes característiques i moltes avantatges. Entre les avantatges seria la diversificació, és a dir, nosaltres podem incloure dins aquest fons d'inversió no només un actiu, una acció, sinó molts actius financers. Això el que farà és diversificar el teu risc de mercat. No hi ha cap actiu financer que sigui segur, això ho hem de tindre molt clar, però sí que els avantatges que té en diversificació el que fan és minimitzar el risc d'invertir en aquesta tipologia d'actius. El primer és molt important conèixer tu mateix, quins són els teus objectius i quin és el teu perfil de risc, si ets capaç d'assumir molta volatilitat o molt risc en les teves inversions, o si, per la contra, vols més tranquil·litat a l'hora d'invertir en un fons d'inversió. L'òptim, que sempre aconsellem, és deixar-te portar de la mà d'un professional. És el que dèiem, no? I si tens un mal del queixal, doncs aniràs al metge, no? Un professional. Doncs en el fons d'inversió és exactament el mateix. És important moure els diners, i més en un moment com és el d'ara, que tenim la inflació tan elevada i que a poc ens va buidant les butxaques, i que, bueno, no només un objectiu per a l'hora d'invertir en instruments financers seria això, cobrir la teva despesa de la inflació, sinó, a més, assegurar-te una renta per a la teva jubilació. I sabent quin és el teu objectiu, quin és el teu perfil de risc, que és molt senzill, anar a comprar una participació d'un fons d'inversió o invertir en fons d'inversió, doncs què més que millor que fer-ho de la mà d'un professional per aconseguir les teves fites econòmiques.